la va treixar tendrament. Una tos sortida i va escopir el tros de poma, un poc passadet. Tot s'ha dit que tenia la bola amb tan mala sort que li va caure de justets enmig del vestit i li feia una taca horrible. Però, príncep, com he de presentar així a la cort? Primer t'hauràs de presentar a mi donar-me les gràcies, no? Hola, jo soc Blancaneu, tu ets el príncep i ens anem a casar. Moltes gràcies per haver-me salvat. Sí, crec. I ara anem al més important. Com em presentaràs ta mare així? Recontra marqueses, tens raó. Si et veu una mare així, no ens casem en la vida. Bona estrella per a les taques. Mare de Déu de l'aristocràcia, quin d'advice, sempre em passa igual. Ja estic com quan vaig fer la comunió i el dia anterior em vaig tirar tot el xocolate per damunt. Sí, quina ràbia m'arrencaria les celles per a fer. A veure. Que et vas tirar el xocolate per damunt del vestit el dia anterior de la comunió? Sí. I com ho solucionareu? Ostres, clar, amb Blanconeu, si casualment dec tindre un poc per aquí. Blanconeu, la solució per als problemes de taques. Blanconeu és agil i respetuós amb el medi ambient i lleva les taques una barbaritat. Michael Jackson espera dos passades tots els dies. Compre Blanconeu i a triomfar. Vinga, que jo he de quedar molt perquè sent aquí. Però, què és això? El martell! Què? Ja sé que és el martell, però per
va a tirar les cases dels meus germans i se va menjar-ho al tren subim a casa. Aquest, bufant, però si estàs matit en excement. Si apaga els cires dels pastissos d'aniversari amb un ventilador perquè s'ofega si bufa. A més, aquell lloc és un altre conte. Este són les mitjallalles. I una altra cosa molt important. És meu, jo l'he agafat primer i fins que no me toque la multa per arrencar el timó del gos, ningú li toca ni un pèl. M'importa regalar tot això. Si no ha sigut ell, segur que ha sigut família seua. Hauràs de passar per damunt la meva caputxa. I dels meus bigots i de la meva autoritat. Està bé, està bé. No anem a liquidar-vos a tots, però... Conversa-lo. Sí, és el meu germà. Què? El jovent teu germà? No, les botifarres que porta l'Esma. Com pots estar-ne tan segur? Fan olor del seu perfum favorit. Un extracte de pell de crella i bonyiga de vaca. És que està boníssim. No són res. Menys que res, botifarres. I pensar que estàs a punt de menjar-me. Li haurien de fer un sepeli digne, no us sembla? Un què? Un sepeli digne, uns honors funebres, un soterrar. Ah! Sí, anem de soterrar a ser el de fan preferit. I vosaltres no em menegeu d'ací. Tornem després de la publicitat. Quina oloreta més bona, sant fresca. Com em posaré? A tots us he de mossegar. Amb aquest coll tan blanc i tendre com a mi m'agrada. I aquest amb aquest collet que vola mamà. Em deixaràs que et passa un mosset i tu és blanc que sí. Com podria oblidar-me de tu? Però bé, per a tot hi haurà temps. Ara he de parlar-vos de negocis i fer la meua feina. Per això m'han contactat. Vinc a fer publicitat. Mireu fins on he hagut de rebaixar els vampirs per aconseguir una miqueta de preu no sintètic. I és clar que vosaltres pensareu que he vingut així a anunciar-vos una pasta de dents, no? Una pasta de dents fantàstica, per a tindre la dentadura com la meua. No? Me n'esteu ben equivocats. Una dentadura com aquesta s'aconsegueix per herència paterna. I que resulta meva herència. O també es pot aconseguir d'un mosset de notes. Vols provar? O bé, amb 40 euros en una casa d'articles de broma, com tot fet. Perquè el cas és que jo soc un vampir fals. Jo sóc el vampir, un cobrador de morosos, que vinc a cobrar a los moros que no ha passat per la vida. Què pensaves? Que te pintan els xiquets no debes apagar, Massa llum per als bíceps per les tenebres. Bé, xiquets, si necessiteu els meus serveis, em trobareu a la porta del cementeri a les 12 en punt de la nit.